Mires el teu bany i penses: això necessita un canvi. Vas a Bauhaus. Vull un mirall. T'assessoren. Vinga, canvio el moble també. En vols més? És que mira quins preus. I sense moure un dit, fet. Bany reformat. Reforma la teva casa amb Bauhaus. Imagina, crea, sorprèn-te. Bauhaus. Què tal? Bona nit i benvinguts a l'entrevista a Televisió de Girona. Avui portem una entrevista que parlarem de llibres, un llibre una mica diferent, parla d'ètica i concretament s'enfoca als més joves. Està escrit per Joan Surroca Sensgui, que és educador, museòleg, i ara també podem dir que és escriptor. El tenim aquí amb nosaltres. Benvingut, Joan, moltes gràcies per estar aquí a Televisió de Girona. I moltes gràcies per haver-me convidat. Un llibre que, com dèiem, està enfocat als joves. Podríem dir que vostè confia en les noves generacions? Totalment. Si no confies en els joves, en qui confiaràs? És el futur. El que passa que tots ens hem de sentir joves. Això de que un ja és gran i jo ja ho he fet tot, no. Com més gran, més responsabilitat tenim i precisament el que és maco és establir com un diàleg entre una persona d'edat, que és la meva, i els joves que ara estan naixent i que tantes notícies reben a vegades excessivament negatives. Aquest llibre és donar una injecció de moral, d'empenta, perquè tot està per fer. Molt bé, és molt optimista, la veritat, aquest llibre, i vostè també, i ho reflecteix en aquest llibre, com dèiem, jo deia que és diferent, perquè proposa molts temes i ho fa d'una forma, doncs, així molt didàctica, perquè la gent es situï una mica, va diferenciant per blocs, on tracta diferents temes molt interessants, i sempre al final hi ha com algun apunt, algun exercici, així pensat, doncs, també per fer reflexionar, no? Quina era la voluntat de tot plegat de fer aquest llibre? Sí, esclar, si tu em dius quin objectiu té, pot ser diversos, però un de molt gran és reforçar l'esperit democràtic, que la gent digui, caram, la solució és la participació, que no vingui aquí un salvador que ja ens ho farà tot, sinó que ho hem de fer tots, però també un altre objectiu, per mi molt important, és que els joves, i els que no ho són també, però que aprenguem tots plegats a viure. A mi m'agrada dir que un jove a vegades es pot desmoralitzar perquè li han suspès una assignatura, però no és gaire cosa suspendre una assignatura o haver de repetir un curs. En canvi, és molt dramàtic quan una persona gran veu que ha suspès la vida. Per no suspendre la vida i tenir bones notes, el que s'ha de fer és aprendre'n com ho faig per saber viure. I per això s'enfoca als més joves, no? Perquè des de ben joves, valgui la redundància, puguin saber com evolucionar. I d'aquests temes, que se'n tracten molt en aquest llibre, quin agradaria destacar o quin creu que és com els més importants o el més important que els joves haurien de tenir ara mateix en ment i ser-ne conscients? Esclar, per un jove, si ho és de resumir, és que aprengui molt això que ara no es porta gaire, que és la reflexió, saber-se aturar, saber pensar, que ho pot fer a través d'una lectura, a través d'una conversa, però també escoltar el silenci. Aquell poeta mallorquí, en Pons diu que el silenci imparteix molt bones classes magistrals. Només després d'escoltar el silenci actuem. Aquesta és una. Però una segona, també crec que hi ha d'haver pel jove despertar-li el compromís. Ha d'estar compromès en fer una societat, no ell sol, sinó amb tots, cada un amb la seva cosa que tenim a dins i que som únics a vegades. Això també és molt important. I per altra, una tercera faceta és que els joves descobreixin la bellesa. La bellesa en tots els seus àmbits. Una persona que sàpiga gaudir de la bellesa, admirar, sigui la bellesa de la natura, la bellesa d'un bon poema, d'una obra d'art, la bellesa sobretot
contemplant els ulls humans d'una altra persona, que tots demanem alguna cosa i en canvi estem massa pendents sempre dels famosos mòbils, la pantalla. Mirem més a les persones. Bé, jo pretenc fer descobrir tot això i estic segur que un o altre doncs n'aprendrà alguna cosa. Jo crec que sí, segur. De fet, aquí parla de la guspira interior, no? Deia això, que cada persona trobi realment el que li agrada i el que surt de dins. També hi ha un apartat que parla dels joves que es troben ara mateix pensant en què volen fer en un futur, que és una època que quan hi passes, ostres, ho passes una mica malament perquè hi ha molta incertesa, no? Incertesa, és veritat. Molta gent es pensa que la joventut o els adolescents és la millor etapa de la vida i jo penso que no, que és molt difícil perquè molts s'ho passen molt sols i és això, la incertesa, què faré jo, com m'aniran les coses i llavors els educadors, esclar, hi tenen un gran paper i les famílies també a no desmoralitzar els joves. Jo no suporto quan amb algun jove se li diu és que tu no serveixes per res. Tots servim per alguna cosa i la feina d'un bon educador és descobrir el tresor que cada un porta dins. Un cop sabem allò, el seu àngel que porta dins, estem salvats perquè aquell jove, algunes vegades que realment la seva vida la prova amb molt bona nota, pot ser quan estudiava el tenien per un inútil. Saber descobrir aquest tresor interior. I això com es fa? És molt fàcil dir-ho, però una persona que s'hi trobi, com creu que hauria de trobar això, el que realment li agrada, el que realment li apassiona? Això és un gran paper que tenen els educadors i els pares o uns avis o uns tios. Establir un diàleg amb els joves, sempre, escoltar, perquè moltes vegades ens sembla que només hem de lliçonar, quan en realitat els joves que es troben sols el que necessiten és algú per poder parlar, per poder donar unes pautes tant de comportament com contestar aquesta pregunta: què hi he vingut a fer jo en aquesta vida? I llavors, si s'estableix aquest diàleg entre uns educadors i els joves, aquest jove va descobrint el seu paper en aquest món, que no ha de ser un paper de persona important, una persona que tothom aplaudeix, una persona que surt als mitjans. Pot ser una vida molt senzilla, però que en canvi vagi pel món amb alegria, amb entusiasme, jo dic, això més que pas il·lusió, que pots acabar sent un il·lús, amb entusiasme, per fer una societat una mica millor. I això és dient bon dia quan surts de casa, somrient amb algú. Totes aquestes petitíssimes coses sumades fan que al final puguis aprovar la vida. Parla també, per exemple, de la importància d'aprofitar el temps. La importància d'aprofitar el temps, i això ens ho podem aplicar tots una mica, no? Perquè sobretot ara amb les pantalles jo crec que perdem molt de temps, abans ho parlàvem, però també té una reflexió que m'ha semblat molt interessant de les jornades laborals. Sí. Com ho veu vostè? La jornada laboral de 4 dies, disminuir les hores, hi ha aquí una reflexió també de si s'hagués fet aquesta feina de parlar de les jornades laborals fa molts anys, ara només treballaríem 15 hores, crec que dèieu alguna cosa així. Exacte. Com era això ben bé? Explica'ns-ho. Bé, això, un economista importantíssim de primera línia, això ho va dir l'any 1930. Si realment anem escurçant una mica les hores de treball en comptes de pensar-nos que només això se soluciona amb més diners, sinó anant escurçant, treballant una mica menys, doncs al cap de 50 anys tindríem una jornada laboral de 20 hores, per exemple, que seria molt més normal que fem ara. Des d'un punt de vista particular, jo dic, però estic molt a proper a l'economia que se'n diu del decreixement. O sigui, viure millor, però amb menys. Que no vol dir viure com al segle XIX, ni molt menys com la prehistòria, que és els que no els interessa tota aquesta línia, de seguida ens acusen. No, sinó viure bé suposa tenir un temps lliure. No hem vingut a la vida per treballar, tot i que el treball és importantíssim. Si jo hagués de tornar a néixer, tornaria a treballar perquè a través del treball fem un bé social. Això d'acord, però es treballa masses hores. Per què? Perquè no hi ha temps per cuidar-nos de la gent gran,
no tenim temps per cuidar-nos dels petits, no tenim temps les parelles per trobar-se, per estimar-se, per fer coses conjuntament, per dialogar amb els amics d'una manera calmada. No sé, hi ha països que això encara no hi han arribat en aquest accés. Jo fa poc he arribat de Grècia. Grècia, que és un gran país per l'art, però a mi m'interessa molt la manera d'actuar de la gent, que va molt més calmada. I llavors la calma és imprescindible per viure bé, per tenir una qualitat de vida. I per això la gent llatinoamericana, per exemple, que ja fa tants anys que va sortint cada any el seu llibre, que és una agenda, però el que està fent una proposta de com afrontar els diferents problemes de la humanitat. Aquest any estarà dedicada a la democràcia, precisament. Sí. Si tot això de la jornada laboral que parlàvem, que no aprofitem el temps, i afegim les pantalles, els joves ara mateix, jo crec que no diem cap mentida si diem que hi ha un petit problema amb les pantalles, amb les xarxes socials, porta a moltes comparacions, porta a veure que aquella persona té més roba que jo, que té més diners que jo i que sembla que va molt de vacances i això sembla que després es pensen que la felicitat s'aconsegueix per aquí, com vostè deixa clar que no, també en aquest llibre també hi ha un apartat interessant. Hi ha un aspecte important amb la qüestió de les pantalles que puc dir que fa molt pocs dies, ha sortit un article de l'Antoni Puigvert, magnífic, que tracta del que es diu el brain rot, és a dir, el cervell ja porqueria, el cervell tan espatllat que no pot funcionar bé. Llavors, esclar, una persona que no té temps per la reflexió que dèiem, per fer-se propostes, projectes de vida, per què serveixo jo i em dedico de ple amb això que jo serveixo i amb això és una alegria perquè col·laboro amb altres en fer un món millor. En definitiva, només podem ser feliços si tenim en compte els altres. Però, esclar, si només la pantalla, que no dic que s'hagin d'eliminar ni molt menys, però hi ha gent que és un abús i llavors els espatlla totalment el cervell, això que en diuen el brain rot, el cervell espatllat, porqueria. Això crec jo que els pares han d'establir uns diàlegs profunds per saber-ne fer un bon ús, igual com a les escoles, no eliminar. Jo sóc un gran amant de tot el que porta el progrés. La intel·ligència artificial ens procurarà un gran bé, com ho va procurar l'invent de la roda i un altre dia la informàtica. Tots els avenços ben aplicats estan al servei de la persona humana. No hem de tenir por, però, sisplau, no ens fem esclaus perquè hi ha gent interessada de fer-nos esclaus, de que no ho pensem. I un exercici que també hi ha al llibre, que té una mica a veure amb això, és el de filtrar la informació que arriba. També relacionat amb els mòbils, amb les xarxes socials, feia aquesta comparació de abans la censura era no tenir informació i ara la censura és tenir-ne massa i no saber com filtrar-la. Els joves, per exemple, que molts ara s'informen per les xarxes socials fins i tot, com han de fer-ho això? Què proposa vostè en aquest llibre? Jo proposaria que diversificar la informació. Hi ha una informació directa, anem a suposar els diàlegs entre la gent gran i els joves, que a vegades hi ha com una barrera. En canvi, hauríem de dialogar més i aquesta informació, que és mútua. La gent gran ens informem dels joves, els joves de la gent gran. Però també no refiar-se plenament de les xarxes socials, sinó mirar diversos diaris cada dia. Ara això és fàcil perquè es pot fer també a través de la pantalla, mirar diversos. Però no refiar-se del que diuen només un. Hem de ser crítics, hem de ser crítics. Mira, per exemple, a mi m'agrada repetir les lectures, i ara en aquest moment estic rellegint la Divina Comèdia, que ho faig, un cant diari, i a més en veu alta. Doncs ahir llegia el cant número 10. Dante, el gran Dante, però em va fent rabiar.
Llavors, si algú llegeix la Divina Comèdia, un llibre tan maco que pots aprendre a pensar, pots aprendre de la bellesa, però ho has de fer en sentit crític, perquè en el cant Déu fa, per interessos d'aquella època, doncs una crítica, visita l'infern i allà els epicuris. Home, no hi ha dret, perquè Epicur, si es llegeix bé, veus que no és el que Dante diu. Per tant, fins i tot per llegir un llibre tan bo com la Divina Comèdia s'ha de tenir sentit crític. Per favor, analitzem els llibres. Aquest també s'ha de llegir amb sentit crític. I jo he convidat a la gent a prendre cafè a casa, quan he fet una presentació. Molt bé, veniu a casa, truqueu-me, prendrem cafè i llavors establirem un diàleg, perquè segur que no estareu 100% d'acord. No ho pretenc això, però a través del diàleg jo em milloro i l'altra persona també. Després d'un diàleg, ningú és igual que abans de començar el diàleg. Per això. Ara que parlava de llegir, la lectura i els joves, com ho veu? És optimista? Creu que llegeix prou? Ara mateix la joventut, com pugen? Bé, això es diu que Déu-n'hi-do el que llegeixen. A vegades tenim una visió esbiaixada i ens pensem que els joves no llegeixen res, però sí que llegeixen. Ara bé, hi ha, deixa'm dir, un consell que jo he fet servir des que era jove i he regalat moltes llibretes a joves perquè ho facin. I ara, en comptes de llibretes, jo diria que ho facin amb un simple Excel, que és anotar-se tots els llibres que van llegint. I què posen? Número 1, l'autor del llibre, a una altra columna el títol del llibre, l'editorial, el dia que ha començat, el dia que ha acabat i d'on l'ha tret, la biblioteca, i què li ha semblat. I això ho faig. Ostres, molt bé, et felicito, perquè sembla que no, això ens predisposa. A veure, aquest any com n'he llegit, vaig bé? No, de quin tipus faig? Tots són de la mateixa tipus o vaig variant? És molt convenient. I si ho fan amb un Excel, jo, nens i nenes que els hi he regalat un llibre i ho van fent, i són bons lectors. Per tant, la lectura és una de les eines que ens fa crítics. Llegir d'una manera crítica i no hi ha res com aquest aliment que ens fa nous. Després de llegir un llibre, si és un bon llibre, tens una felicitat gairebé absoluta, encara que sembli mentida. És igual com escoltant música. Són d'aquestes qüestions que van més enllà de trepitjar terra. Sembla que volis. És optimista vostè amb el futur del planeta i de la societat, en general? Bé, la paraula optimista és molt fort. No puc dir aquesta paraula. M'agrada més dir que jo confio. Per què? Perquè pot passar qualsevol cosa. No hi ha dret, per exemple, que els governs augmentin el pressupost armamentístic en comptes de fomentar la no violència activa, que amb això es guanya totes les batalles, ho prometo. Llavors, més que pas optimista, tinc confiança en la humanitat, perquè hi ha hagut uns grans talls, des de la prehistòria fins avui, amb què veus que fem uns passos endavant, però sempre, a vegades, van precedits d'un enfrontament o d'una desgràcia. No ho voldria de cap manera, però com ara els drets humans de l'any 48 ara no es redactarien, i són uns drets ben imperfectes, però en comptes, si es tornessin a redactar, no millorarien, hi hauria moltes retallades. Però què va passar? Que després de la Segona Guerra Mundial, amb tot l'estrall que va suposar, la gent tenia por i va firmar. Per tant, què passarà en el futur? No ho sabem, però sí que puc dir, perquè la meva professió ha estat ensenyar història i reflexiones i ho veus i vas a veure, i llegeixes, vas a veure museus i vas veient la línia històrica i sempre la humanitat ens n'hem sortit, malauradament no a vegades a través
d'això que proposava jo del diàleg, sinó dels enfrontaments. Però nosaltres hem de participar precisament per capgirar l'evolució positiva, hi serà, però fem el possible perquè la gent dialogui, per denunciar les coses que estan malament. No pot ser, per exemple, que jo no digui tot allò que sento que és injust, que l'estat espanyol actualment tingui 140.000 milions d'euros amagats en paradisos fiscals a l'estat espanyol. La gent que vivim en aquest estat, 140.000 milions, no paguen impostos i, a més, no generen riquesa. Això no pot ser. I, per tant, ens hem de preguntar nosaltres, i d'aquí ve el títol, sigues el canvi que vols ser, que vols veure en el món. Pago jo l'IVA que em demanen quan venen a fer una reparació a casa. Si no el pago, no puc acusar ni a denunciar això que ara mateix estava dient. Per tant, les coses els hem de fer amb tot el que podem, per petites que sigui. No hi ha excusa, és a dir, el planeta s'està fent malbé, però jo no em puc quedar a casa i dir mira, per el que haig de viure ja s'espavilaran. Total, són 100 empreses les que contaminen més en el món, 100 generen el 70% dels gasos d'efectes hivernacles. Si jo ho sé i dic no hi ha res a fer perquè jo no puc fer res, és mentida. Jo quan vaig al mercat puc veure si és de proximitat o no. Quan viatjo puc elegir, sempre que puc, triar el mitjà que contamina menys. Triar les coses que no estan fetes on s'explota la mà d'obra. Podem fer molt. Doncs, Joan, acabem amb aquesta reflexió que em sembla molt adient per acabar aquesta entrevista. Ser crítics i ser això, no? El canvi que volem veure al món, com diu el teu llibre. Moltes gràcies per haver vingut a l'entrevista de Televisió de Girona. Ha estat un plaer. Moltes gràcies a vosaltres. I vostès ja ho saben, si s'han quedat amb ganes de saber més d'aquest llibre, doncs que sàpiguen que aquest dijous es presenta al FEDAC de Sant Narcís a 2:15 del vespre. El convidem a anar-hi i doncs, a conèixer en Joan Surroca, que com veieu doncs, és molt savi i de paraules no n'hi falten. Moltes gràcies i que vagi bé, que passin una bona nit.